benvingut a presentar-vos el programa, a presentar-vos les propostes que fem des d'Esquerra per aquesta pròxima legislatura. Ha parlat de l'anterior programa, un programa de mínims, com aquest. Un programa auster, assumible i realitzable, com aquest. No volem tirar coloms, no volem prometre grans meravelles que, conscients i més ara, en el temps de crisi en què ens trobem, seran impossibles de realitzar. Volem moltes coses per Figueroles. I per això també vam decidir apostar per trencar amb les barreres que ens imposen les majories que ara no tenen. No cap només en una regidoria, afecta moltes. Afecta pràcticament la totalitat de les regidories. Les regidories que ens permeten repartir la feina, ens permeten moltes altres coses, però al fi i al cap les propostes no són de casa d'uns o de casa dels altres, ens afecten a tots. I per això, en lloc d'enfocar en regidories al programa, l'hem enfocat en els volem, en el poble que volem. Bé, el que diem, tenim clar quin és el Figueroles que volem. Volem un poble participatiu. Volem un poble solidari, per tots i totes, i accessible. Volem un poble lliure, de i per a les persones, perquè per nosaltres la prioritat són les persones. Per nosaltres la prioritat no són les obres, no són els serveis, no és omplir el poble de ciment. Per nosaltres l'important són les figuerolenques i els figuerolencs. Volem un poble viu, que ja ho és, però l'Ajuntament ha de treballar perquè segueixi sent-ho. I un poble finalment actiu, sostenible. És una de les bases del nostre programa. En les xerrades hem parlat. Nosaltres no ens posem ara la medalla de la sostenibilitat, ni molt menys, però fa temps que en parlem. No ho traiem ara. I tenim molt clar que la sostenibilitat no entesa com a només el treball del medi ambient, que és important, sinó entesa com el treball per tenir les necessitats cobertes ara, però també que les puguin tindre els nostres fills, els nostres nets, i les generacions que vinguin a darrere nostra. És aquest el concepte de sostenibilitat que nosaltres parlem. Bé, primer volem un poble per a tots i totes. Millorar primer de tot els espais infantils. Figueroles, tenim tres parcs infantils, les Arrovilletes, Can Barrina i el Campet. Què volem fer? Doncs, principalment, millorar les instal·lacions i els equipaments. A plaça Rovilletes, per exemple, doncs quan plou podem jugar a waterpolo, però no podem jugar res més. Tenim el Campet, que tenim unes instal·lacions, bancs trencats, tenim unes papereres, algunes que no hi són, i el que volem fer principalment és doncs millorar aquestes instal·lacions. A Figueroles tenim, és un poble que hi ha molta canalla i creiem que és important, doncs, ja que tenim aquests parcs infantils, doncs millorar-los en tot el possible. I una cosa pels infantils, si ho vaig parlar, no ho sé, un dia estava aquí, a Plaça Rovilletes, una ludoteca. No? Als estius, la canalla està a fora, no? O sigui, fa bo, però quan arriba l'hivern, a les 5 de la tarda és fosc, i el que nosaltres ja teníem una mica pensat és aprofitar el centre cultural. El centre cultural és molt gran, però s'hi fan poques coses. Teòricament s'han de fer exposicions, les fan aquí, s'haurien de fer el centre cultural, les fan aquí, i creiem que el centre cultural s'hi podria treure més rendiment. Per això proposem que a l'hivern fer-hi una ludoteca. Una ludoteca on la canalla petiua pugui anar amb els seus pares. No és allò un lloc que deixem els nens i ens n'anem, sinó anem allà i els nens tenen quatre jocs, quatre activitats per fer. Volem crear un consistori infantil. Això s'ha de parlar amb l'escola, s'ha de parlar amb l'AMPA, però creiem que els infants els hem d'escoltar. Són petits, però creiem que també ells poden dir la seva de com volen el seu poble. Llavors, agafem el model que fan alguns ajuntaments de la comarca o fins i tot fa el Parlament de Catalunya. I el que volem fer és traslladar-ho a Figueroles. Crear ofertes pel jovent amb el jovent. Què volem? El jovent d'avui en dia està desmotivat. No té ganes de fer res. Tenim un local que va posar a l'Ajuntament,
un local petit, ells mateixos ja s'han agafat dos locals, també per edats, també és entrenador, però el que volem també és que el jovent participi amb l'Ajuntament per crear doncs, un bon pla de joventut i fins i tot parlar de les seves problemàtiques. I també fer un consistori juvenil, on volem fer un infantil, però també volem fer un de juvenil. I un altre tema, hem parlat dels infants, hem parlat del jovent, parlem de la pesca. Tenim un centre de dia, no? Ens agrada molt. Però creiem que l'Ajuntament el que ha de fer és vetllar perquè tota aquella gent que hagi d'anar, els avis, puguin tenir un accés. Anteriorment, que suposo que encara les en parlarà anteriorment, els avis pagaven 30 euros per anar a fer els tallers terapèutics. Ara estan pagant 70. Hi ha molts avis que no poden anar. Avui en dia, doncs, si tothom està en crisi, els avis, amb les seves pensions, pocs poden arribar. El que ha de fer un ajuntament, tampoc tenim tants avis que vagin al centre de dia, és personalitzar. És una empresa privada que ho gestiona, sí, però l'ajuntament el que ha de fer és vetllar perquè tothom pugui accedir. Puc dir-te una cosa? I tant. Ens han pujat un 400% i tenim menys qualitat de servei que la que teníem a la caseta del mestre. Jo no ho dic perquè no hi vaig, però... I hi ha gent que s'ha tingut que quedar des del principi a casa seu perquè el senyor de dalt va dir que no passava pel senyor. Això és així, eh? I estem a punt de que surti una fallada tècnica i molts dels que estem tindrem que anar al carrer. Cada dia hi ha una, ara fa 4 dies o 5, una altra de les noies que ens venia, és fora. L'han fotut fora. No sabem ni el com ni el per què, però cada vegada de les que tenim, ara només hi ha dos. I s'han de cuidar de 18 persones o 20 que fem tallers, més tots els altres que estan fora, que necessiten no una, sinó dues o tres persones per cuidar-los. Perquè n'hi ha que els tenen que dutxar, n'hi ha que els tenen que canviar, i n'hi ha un pilot de gent que estan, però no hi són. Si tu no vas a darrere d'ells, aquella gent s'hi quedaria allà sentadeta i allà els hi passaria de tot. Que no, ja he tingut algun dia que han tingut que venir a buscar algú. Doncs nosaltres creiem que un ajuntament doncs, ha donat facilitat. La resposta és que són els de Vic, i els de Vic que són l'Ajuntament. Però els que estem dintre som els que paguem les conseqüències. No dic res més del centre de dia, perquè ja s'ha dit tot, perfecte. I una altra cosa, hem parlat de gestionar personalitzadament el centre de dia. Una altra cosa que també creiem molt important en el tema dels avis, la bellesa, és que participin en la vida social del poble. Creiem que els avis són una font d'informació molt vàlida i un lligam entre el casal d'avis, els avis, el centre de dia, doncs amb la llar d'infants, amb l'escola, amb el jovent, amb els adults, seria doncs, una cosa molt positiva per tots. Experiències d'uns, les motivacions i desmotivacions dels altres. Es poden fer xerrades, els avis ens poden explicar moltes coses. I creiem que això és un valor que els avis, a poc, malauradament, van desapareixent i pensem que aquesta informació que tenen els avis la podríem transmetre a infants, a joves i, per què no, als adults i als que són una mica més grans. Us parlaré de per què volem o per què continuem volent un poble lliure. Doncs, i és això, no? Cada any, quan fem l'acte de la dona, per posar-vos un exemple, diem el mateix. L'acte de la dona... És l'acte per commemorar el dia contra la violència contra les dones. Cada dia amb el mateix. Tant de bo que arribi el dia en què no calgui que fem aquest acte. Però malauradament continua calent. Continua fent falta reivindicar que algú no pot ser qui és perquè hi ha algú que, no, que l'anul·la. Ser lliure és poder ser un mateix i poder viure amb total normalitat. Malauradament, hi continua havent gent que no pot viure la seva realitat com a normal. I mentre sigui així, des de l'Ajuntament s'ha de treballar
per difondre, per normalitzar, perquè arribem al dia en què no calgui fer res perquè tothom entri dintre aquesta normalitat. La societat civil s'està movent per aconseguir una sobirania nacional. I l'Ajuntament no es pot quedar enrere. Els governs no es poden quedar enrere. Hem de seguir aquesta societat civil i hem de fer tots els passos que siguin possibles des del consistori perquè cada dia puguem avançar passos en aquest assoliment de la sobirania nacional. Volem un poble solidari. Però algunes és potenciar el treball del voluntari. Per això volem crear una bossa de voluntariat. Exemple, acompanyar qualsevol persona que no pugui anar a fer la compra, doncs acompanyar-la. Per organitzar esdeveniments, fer una funció de festes, però es fan molts actes que necessita gent que plou. I promoure l'economia de recursos. Estem en crisi, això indiscutiblement. Aquí li podríem posar un segon títol. Banc del temps o de serveis. Això ja s'està fent en alguns municipis, en alguns barris de la gran ciutat de Barcelona, que és, jo faig trucades molt bones, els hi dono amb en Lluís Bové i ell em vindrà a arreglar les persianes que jo no tinc diners doncs, per arreglar persianes. Són un exemple. Tothom es vol guanyar la vida, sí, però potser jo no tinc diners o algú no té diners per arreglar-se una cosa i el que fem és intercanviar. Doncs, muntar un banc del temps. En aquesta ciutat vivim o ens diuen que hi ha un primer món, un segon món, un tercer món i fins i tot hi ha un quart món. En el primer món, teòricament ja estem nosaltres, ja estem nosaltres, i estem en crisi. Doncs si nosaltres estem en crisi, ja no us puc explicar què passa en el quart món. Que ells estan en crisi tota la seva vida, imagina't ara que encara no estem en crisi. Ells encara amb més crisi. Sempre s'ha parlat d'aquella famosa xifra, el 0,7%. Nosaltres no podem dir, sí, sí, si entrem a l'Ajuntament, donarem un 0,7% a les organitzacions no governamentals. No, perquè no sabem com està l'Ajuntament. Però sí, el que podem fer és intentar, any a any, apropar-nos a aquest 0,7%. I si pot ser un 0,8%, millor. I si pot ser un 1%, i esperem que algun dia no calgui que nosaltres haguem d'aportar diners al tercer món. Beneficiar el comerç del poble. Aquí, i algunes coses es fan, però creiem que l'Ajuntament ha de comprar al poble i pel poble. Hem de mirar l'economia, però és un exemple molt fàcil. Si hem de comprar 26 caixes de paper, una pregunta a la llibreria, diguem que ens costa. Si cada veiem que ens costa 100 euros i si anem a un altre ens costen 20, no, doncs anirem a comprar per 20. Però si un altre ens costen 100 i l'altre ens costa 85, ens amb els per 15 euros creiem que és més bo que es quedi al poble i donar doncs, els beneficis al poble. És un exemple, en poden ser molts.